Els nostres estudis respecte al futur creixement del PIB es basen en que la reinversió a la nostra economia de les rendes que ara se'n van en forma de dèficit fiscal cap a Espanya, que estan calculades sobre el 43% de tots els impostos que generem, aquests impostos reintroduïts a la nostra economia, i estem parlant d'uns més de 16.500 milions a l'any, generen un efecte acumulatiu que també ens permet créixer el PIB. És a dir, segons estudis com per exemple el de Tremosa Pons, un punt de PIB que puguem recuperar en 5 anys quasi és mig punt més de PIB que genera de forma indirecta. Això ens fa pensar que, degut a uns efectes correctors, perquè la nostra situació en aquests moments i europea no és expansiva, que podem obtindre uns creixements promitjos dels propers 4 anys al voltant del 2% del PIB. I donada l'estructura recaptatòria que tenim a Catalunya, això ens pot generar uns increments d'ingressos a la Generalitat de l'ordre d'uns 3 punts anuals del PIB, que evidentment ajudaran a reinvertir-los a la nostra economia i a la nostra ciutadania.